Hola a tothom i molt bona nit. Hem arribat de nou als dies màgics del Nadal. Aquest és el moment que, com a alcalde, em toca dirigir-me a tots vosaltres per desitjar-vos el millor per a aquestes festes i també és un moment per explicar-vos el que volem que sigui Badalona en els propers 4 anys. Em permetreu que, abans de res, vull expressar la meva gratitud. Us vull expressar la meva gratitud per la confiança que una gran majoria de vosaltres vau depositar en mi i amb el meu equip, otorgant-nos una majoria absoluta a les darreres eleccions del mes de maig. L'estabilitat política derivada d'aquesta gran victòria és, de fet, un regal valiosíssim per la nostra ciutat, ja que em permet treballar per fer realitat els plans i els projectes que tenim i amb una visió de ciutat clara i, sobretot, sense entrebancs ni bloquejos polítics. Amb aquest mandat que em vareu entregar, jo sóc plenament conscient que tiraré endavant els compromisos que d'una o una altra manera he assumit amb tots vosaltres, amb el conjunt de veïns de Badalona, per transformar Badalona i que la nostra ciutat faci aquest gran salt endavant que tots estem esperant. Mireu, en els darrers mesos he posat un especial èmfasi a millorar la seguretat i la convivència a la nostra ciutat. Estic convençut que la seguretat és fonamental per la qualitat de vida de tots els veïns. Les darreres xifres del Ministeri de l'Interior del Govern d'Espanya assenyalen que en els darrers mesos a Badalona els delictes estan baixant. I això està molt bé i es diu que és el camí correcte. Però jo, com a alcalde, us haig de dir que no estic satisfet. I no estic satisfet mentre hagi un sol veí de Badalona que passi por quan arriba a casa per la nit o quan passeja per algun lloc amb pocs veïns. Des del meu govern tinc clar que haurem de continuar posant la seguretat al capdavant de les nostres prioritats. I per això el meu compromís amb tots vosaltres és el de continuar treballant perquè les dades continuïn millorant i, sobretot, perquè tots i cada un de vosaltres veieu que Badalona cada dia és una ciutat més segura. Una ciutat segura i, a la vegada, neta. De fet, aquest és un dels projectes més importants que jo tinc com a alcalde durant aquests primers mesos al front de l'alcaldia, el millorar l'estat de la neteja dels nostres carrers. Sé perfectament que aquest és un tema important per tots nosaltres i que hem de dur a terme una sèrie de millores per tindre els carrers, les places i els carrers que tots ens mereixem. Per això us anuncio que en els propers mesos canviaré el contracte de neteja. Després de l'estiu tindrem un nou contracte de neteja que ens permetrà tindre una recollida, un servei de neteja com el que mereix una ciutat com nosaltres. Per tant, us demano una miqueta de confiança. Serà una realitat ben aviat. Otro de los retos importantes que asumo es el de darle la vuelta a Badalona en cuanto al mantenimiento de nuestras calles. Cuando los vecinos de Badalona salimos a la calle, tenemos que encontrar en perfecto estado los jardines, las calles, las plazas, sea cual sea el barrio en donde vivimos. Tenemos que poder pasear por las calles, por las plazas y que estén limpias y cuidados, con todos los elementos necesarios en buenas condiciones. Esta es una cuestión que también afecta a las instalaciones municipales, muchas de las cuales deben ponerse al día porque durante muchos años, durante mucho tiempo, no han tenido el mantenimiento que necesitaban. Podéis estar seguro que soy consciente del estado de estos equipamientos y lo quiero y lo vamos a solucionar. Pero además de todas las instalaciones que necesitan reparaciones, incluso su renovación, Badalona necesita también nuevos equipamientos. Necesitamos nuevas escuelas, nuevos CAPs, instalaciones deportivas. Estos proyectos son vitales para el bienestar de los vecinos y estamos totalmente comprometidos desde mi gobierno para hacer todo lo posible porque se materialicen, para que se lleven a cabo durante esta legislatura. Si algunas son responsabilidad, competencia de la Generalitat, vamos a apretar a la Generalitat para que actúen. Y si son competencia del Ayuntamiento, os puedo garantizar que vamos a actuar con toda diligencia, rapidez, para que sea posible lo antes posible. Mirad,
A Badalona, cada vegada volem ser més una ciutat que destaqui i que projecti el que som a nivell metropolità i a nivell estatal. Som una ciutat gran, som una gran ciutat, amb un gran potencial, amb un potencial enorme, tant econòmic, empresarial, com turístic, cultural, esportiu. Cada vegada som més els ciutadans d'arreu del món que arriben a Barcelona i decideixen instal·lar-se a Badalona. I per ells, vull tenir unes paraules precisament per a aquestes persones que sou de fora, que heu vingut de l'estranger o d'altres ciutats i heu decidit quedar-vos entre nosaltres. I a tots vosaltres que heu decidit vindre a viure a Badalona, vull agrair-vos que hagueu triat la nostra ciutat. Ens sentim honorats per la vostra confiança. Us convido a participar de la nostra vida social, de la nostra vida cultural, i us demano que ens doneu l'oportunitat de mostrar-vos el caràcter acollidor de la nostra gent. Vivim en una ciutat que és acollidora, vibrant, amb una rica vida associativa, amb barris diversos, amb una història que és apassionant i situada davant d'un luxe que és el mar. No podem fer una altra cosa que sentir-nos orgullosos de ser badalonins. I a la vegada, com a govern, no podem fer una altra cosa que treballar perquè aquesta, la nostra ciutat, pugui encarar el futur amb els objectius concrets i clars de prosperitat i de modernitat. Badalona ha d'enfocar l'energia cap a una cursa, la cursa dels propers anys, amb projectes transformadors que suposin una millora de la qualitat de vida de tots nosaltres, de tots els badalonins. I per això, doncs, us encoratjo. Us encoratjo a seguir lluitant per fer una ciutat millor. Vaig finalitzant. Us he explicat les accions de futur que volem dur a terme. Són només unes poques, una part del nostre projecte de ciutat per al que fa a la Badalona que volem, una Badalona molt millor. El nostre és un gran compromís amb tots vosaltres, amb els veïns i veïnes de Badalona, i tots i cada una de les accions que emprenem des del govern municipal estan guiades per al desig de fer la nostra ciutat un lloc millor. Visquem el barri que visquem. Ens hem de sentir orgullosos del nostre barri i de la nostra ciutat. A les eleccions em vaig comprometre amb vosaltres que si tenia una majoria absoluta per governar amb tranquil·litat, duríem a terme, encetaríem i acabaríem aquells projectes que porten tants anys sobre la nostra taula, que durant els propers 4 anys li donaríem la volta a la ciutat. I no tingueu cap tipus de dubte que així ho farem. Aquest 2024 que començarà la gran transformació de Badalona. Per això, us desitjo que aquestes festes nadalenques siguin per a tots vosaltres un moment d'alegria. Un moment d'alegria i unió i esperança per tots. I que l'any que està a punt de començar, l'any 2024, us porti salut i benestar. Bon Nadal, feliç 2024 i visca Badalona.